Bon dia a tothom. Em dic Nàstia, estudio català a la Universitat Estatal de Moscou i la meva mare es diu Júlia. Hola! Ara estem les dues confinades a casa nostra a Moscou i volem aprofitar avui per celebrar el dia de Sant Jordi llegint un petit fragment del conte infantil de Mercè Rodoreda que es diu Les tres granotetes i el rossinyol. Primer jo ho llegiré en català i després la meva mare en rus. La traducció l'he fet jo perquè forma part del meu treball de fi de grau. També voldríem afegir que Sant Jordi no és un personatge desconegut per a nosaltres, perquè és patró de Moscou i apareix a l'escut de la nostra ciutat. Doncs començo a llegir. Les tres granotetes vivien junt amb uns quants capgrossos, que aviat també serien granotes, en una bassa propera a un mas abandonat. Els esbarzers i les herbes altes hi creixien a pleret. Bronzien els borinots a frec dels escardots morats i s'aturaven plens de golafreria al bell cor de les roses silvestres. De tant en tant, un pardal passava a vol baix i es reflectia en l'aigua verdosa de la bassa, al costat del presseguer que havia mig partit un llamp, una nit negra de gran tempesta. I quan cantava el rossinyol, quan cantava en les nits de primavera, prop del seu niu, sota enteixinat d'esbarzers i vidalbes, les granotetes filles i la granota mare deixaven de raucar. Emocionades, eren entrestides de sentir aquella veu tan clara com d'ol fonteta, perduda entre molses enfresquides d'humitats. Три лягушки и соловей. Отрывок. Три лягушки жили в пруду около заброшенной усадьбы вместе с несколькими головастиками, которые вскоре тоже должны были стать лягушатами. Ежевика и высокие травы росли там потихоньку. Шмели жужжали у самых цветков пурпурного чертополоха, и ненасытные останавливались в прекрасном сердце дикого шиповника. Время от времени низко пролетал воробей и отражался в зеленоводной глади пруда рядом с персиковым деревом, которое рассекла надвое молния одной темной ночью, страшную грозу. А когда пел соловей, когда он пел весенними ночами у своего гнезда, под резным потолком из ежевики и ломоноса, дочки лягушат и мама лягушка переставали квакать. Они были взволнованы. Им было грустно слышать этот голос, такой чистый, как родниковая струя, затерявшаяся среди влажных от сырости мхов. Bon Sant Jordi!